xeringada s'ha suspès, però les sardanes segueixen endavant i prenen com a escenari el Parc dels Pinetons. Les sardanes de Festa Major és potser l'ocasió que més esperen els aficionats a aquesta dansa. Amb els seus cercles, el Parc dels Pinetons omplen de tradició catalana la festa i ho fan amb un ritme que tots ja associem a la sardana. Doncs aquest és el ritme que marca els moviments i els passos dels seus balladors. En aquesta ocasió l'oferia la Cobla Ciutat de Girona, una agrupació amb 35 anys d'història. Com sempre, es van deixar veure aquells que mai falten a les trobades sardanistes, aquells que marquen els canvis i que guien la dansa als seus companys, aquells que encara no ho tenen del tot dominat i també aquells que s'estrenen de ben petits amb la dansa catalana. Les primeres notes del matí arriben amb el concert vermut Meritxell Jané. De bon matí, el primer vermut va ser acompanyat pel concert de Meritxell Jané. La cantant pretén aprofundir records d'infantesa, d'intimitat, d'endrés. D'aquesta manera vol arribar a l'interior del cor d'aquells qui l'escolten, en un projecte comprès amb la lluita per la identitat de la nostra terra. Les seves melodies estan acompanyades per la guitarra, l'acordió i molts més altres instruments. Aquest, doncs, ha sigut el primer concert del dissabte. I una cosa que no podia faltar en una bona festa major és l'arròs de la paella al Parc dels Pinetons. La monumental paella d'arròs és un dels actes més tradicionals i alhora multitudinaris de la Festa Major de Cardedeu. La preparació de la paella va començar ben d'hora. Cap a 11:45 del migdia, a la paella s'hi començaven a veure algun dels aliments que després trobaria mentre l'arròs. Trossos de carn i marisc n'eren l'inici. Mentre uns feien cua amb plats i olles per recollir la seva ració de la paella, altres, sentats en taula, feien tranquil·lament el vermut. Es va fer paella per més de 700 persones i es van vendre 610 tiquets. Tots els assistents, acompanyats per amics i familiars, van menjar tranquil·lament la paella de Festa Major. 1775, els francesos van fer la primera guerra coneguda de la farina. Era una qüestió de preus. Aquí a Cardedeu la fem lleugerament diferent. La guerra de farina que fem a Cardedeu no té major problema que el d'unes quantes taques a la samarreta. Aquest any es van presentar 20 equips per batallar per un lloc a l'Olimp de les Guerres de la Farina. Cada equip, format per 4 persones, havia d'aconseguir manllevar la bandera de l'equip contrari, tot eliminant els seus membres a base de cops de farina o bé amb l'habilitat i estratègia necessaris per no ser tocats. Els equips es van agrupar per categories en funció de l'edat. Així, els guanyadors de cada categoria van ser de Girls, a la franja de 4 a 10 anys, de Persons, entre els 10 i els 12, i finalment Dinamita, a la de 12 a 14. Al final, va haver-hi farina per a tothom. Estem al Parc dels Pinetons i, com podeu comprovar, hi ha molt d'ambient. I per què? Doncs perquè avui toca un dels grans clàssics de Festa Major. Les sardanes, el Macobla, els Mongrins. Després serà l'hora del concert i també del ball de nit. La Mongrins no només és un clàssic a Cardedeu, ho és a tot Catalunya, ja que són la cobla més antiga, amb 126 anys ja a l'esquena. El repertori de l'audició de dissabte als Pinetons el formaven 4 peces de 10 tirades que els balladors, agrupats en diverses rotllanes, van ballar. La Mongrins va fer sonar sardanes com companyonia del mestre Puigferrer.
quan l'amor parla de Casa de Montprat, fruint de l'amistat del metge Follcon i festeig de Viladasau Caner. Anem ara amb els personatges més alts de Cardedeu, amb els geganters. Ens animem a fer una ruta pels carrers del centre del poble. Quan a la plaça de l'Església ja hi havia prou caliu i totes les colles estaven preparades, va començar la cercavira gegantera. En aquesta ocasió, els gegants de Cardedeu no estaven sols. Els acompanyaven les colles de Caldes de l'Estrac, Vallgorguina, Taltaüt de la Catalunya Nord, Sant Julià de Lòria d'Andorra i l'Escala. Per part de la colla de Cardedeu van poder veure la parella de Ramon Berenguer IV i na Peronella d'Aragó, a més del gegantó príncep i el capgròs arlequí. Una altra figura de la colla gegantera cardedeuenca que es va deixar veure va ser el Montseny, un gegant amb quatre cares que representen les quatre estacions de l'any i amb vuit objectes als seus braços que representen la cultura i la tradició catalana: la campana de Sant Hilari, el borrego, el bolet, el colom, la gralla i el raïm. I acompanyant la marxa van sonar el grup La Tres Quartans del Gall i els grallers de la colla gegantera de Cardedeu. Aquests van posar el toc musical des de la plaça de l'Església i durant tot el seu recorregut, que s'encaminava cap a la plaça Ensem Clavé, al carrer Sant Antoni, passeig de Baugesa i un llarg etcètera fins tornar a la plaça Ensem Clavé. Els espectacles d'acrobàcia segueixen sent un dels plats forts organitzats pel Garito. Avui, dissabte a la tarda, com podeu veure, la plaça està ben plena. En Tim Peàlez i la Serena Bione són els protagonistes d'aquest espectacle de teatre-circ, que explica la història d'una parella dels anys 30 que, a causa de la pobresa i la quotidianitat, han perdut la complicitat i la tendresa del matrimoni. La seva història s'explica a través de salts i tota mena d'acrobàcies. La música hi té un paper fonamental, ja que és una història sense diàlegs, una història simple, romàntica i al mateix temps còmica. L'espectacle familiar va reunir molta gent i tothom va quedar sorprès amb la curiosa barreja entre el teatre, el circ, però sobretot les acrobàcies. Els dos actors porten temps vinculats en aquest món. Serena és una acròbata italiana, filla d'acròbates, i en Tim és català i va descobrir el circ el 1999. Anava a l'escola Rogelio Rivel, va aprendre equilibri i malabarisme a l'escola madrilenya Carampa i va completar la seva formació entre l'estat espanyol i Itàlia amb el seu espectacle Malequilibrios. Ara, juntament amb Serena, han muntat una escola de circ i espectacles a Pineda de Mar i porten les seves escenificacions arreu de Catalunya. Res Més és un espectacle familiar que van estrenar l'agost passat i que ens detalla d'una manera fidel la història entre aquesta parella dels anys 30. Amb una acurada música preparada per a l'ocasió i un decorat senzill però ben elaborat ens transporten al temps. La història té els seus punts còmics, les baralles entre els seus protagonistes van fer riure el públic assistent. Cal destacar que en l'última fase del muntatge els dos acròbates van ser dirigits pel singular Adrian Schweinstein i que gràcies al seu esforç han fet un paper dins el món de les acrobàcies. Malabars, funambulisme a la corda, acrobàcies en teles i danses són utilitzats a l'espectacle Can Res Més.